Distribució en el territori, com tenim aquí, és el cas de Boston, a l'àrea de Massachusetts, un dels centres d'innovació més importants del món. I quan nosaltres analitzem aquí, ara el Jeremy entrarà un moment amb més profunditat, el que veurem és que es repeteix aquesta estructura. L'estructura per defecte és l'oc normal. Si fem intervencions deliberades, que sigui meritocràcia però també més igualitari, són sistemes que funcionen millor. Què vol dir això? Que si nosaltres creem dues funcions de valor, la funció de creació de valor i la funció de captura de valor, l'òptim és, en la funció de valor, és la funció que exacerba, maximitza les diferències i que fa que les persones més brillants, èticament més serioses i amb més capacitat, puguin desenvolupar el seu talent fins a la màxima expressió. És allò que, si recordeu de l'Evangeli de Lluc, està sintetitzat amb la paràbola dels talents. D'altra banda, un cop s'ha generat aquest valor, el que tenim és com ho repartim. El sistema òptim és el sistema de Poisson, és el contrari, el sistema més igualitari, perquè les persones més febles de la societat estiguin protegides, no se les margini i no estiguin en condicions de vulnerabilitat. Això és difícil i això és el que explica que alguns països són més igualitaris, altres menys, alguns països promocionen el valor i altres, d'alguna manera, inclús penalitzen el valor. I les persones que tenen més talent o que treballen més es veuen a vegades, el cas d'Itàlia, que heu vist recentment al Financial Times, que la gent més brillant d'Itàlia està marxant en massa perquè allí no hi tenen futur. Itàlia està amb caiguda lliure. Després, finalment,